L'Hospital de la Santa Creu de Jesús ja ha substituït l'accelerador lineal de la unitat de radioteràpia antic per un de nou. Dijous, dia 11 de març, l'aparell arribava al Baix Ebre i així es procedia a la seva instal·lació. Aquesta primera fase durarà fins passada la Setmana Santa per després calibrar-lo, una tasca que s'allargarà prop de 4 mesos i que és indispensable per a que la màquina pugui executar tasques de precisió. De fet, i sent aquesta d'última generació, la seva arribada suposarà que els pacients que requereixin d'aquest tractament no s'hagin de desplaçar fora de la regió sanitària, com ara ho feien. És un accelerador d'última generació i que, per tant, permetrà que alguns tractaments que ara, per precisió, havien de ser desplaçades les persones a fora de la regió sanitària, ja es puguin realitzar en aquesta mateixa unitat i, per tant, això també és una bona notícia. En aquest moment s'està finalitzant el que és tota la instal·lació d'aquest nou aparell i aproximadament després de Setmana Santa s'iniciarà el que ja és el procés de calibració, que com sabem és un procés minuciós i que és un procés llarg. La previsió és iniciar els tractaments a l'estiu amb la que és la plataforma més innovadora que hi ha actualment al mercat.